Mira, Gerard, un missatge del David, del profe de música. Que els profes cantem una cançó que li enviem que muntarà un vídeo. Ui, sí, clar. Ara els profes fiquem-nos a cantar, eh? Claro, és que soy profe de música i hem de cantar, eh? Els de tercer no canten, normal que no cantin els de tercer, clar. Els envio jo balanços, Gerard, eh? Ei, profes, us envio uns balanços perquè els feu tots i me'ls torneu i els enganxarem tots junts. Uau, sí, superbalanç. Ui, mira, el David, truca. Ei, David, què passa, guapo? Sí, ostres, quina bona idea això del vídeo, eh? Uau, genial. Sí, m'ha encantat, eh? És una foto del terrat que des d'aquí es pot veure mar. La roba estesa al meu abós, un camp d'espigues i càrgols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres déus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més. Molt més venir. Un altre lloc, un altre temps, ho parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem de Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres veus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més. Que estigueu bé. Siena, ho té l'abril ara, no li pots agafar? la ciutat, la tarda és llarga i potser més. La tarda és llarga i potser... m'he colat. Som-hi! Ja tallaràs, però talla molt, vale?